Hola, vaig a parlar jo des de la meva visió com a estudiant en pràctiques del màster, de com ha sigut la meva experiència en els àmbits. Jo, en general, la meva experiència ha sigut molt positiva des del punt de vista de que jo no tenia ningú tipus de relació a la docència. És més, jo no tenia clar si volia ser professor o no. I em parava molt dels peus el tindre que estar davant d'un grup d'alumnes soles. I en els àmbits, la veritat és que ha sigut una experiència super positiva perquè des del primer minut ja estava ajudant en classe. Des del primer dia ja estava resolent dubtes ajudant el que era la meva tutora. També una de les coses que més m'ha agradat ha sigut que m'he vist arropat. No estàs soles en classe. A banda del teu tutor o a banda del professor titular d'una assignatura tens un altre més i pots comprovar les distintes maneres de com es poden donar classes i també el feedback que tens en els alumnes. És una experiència realment enriquidora i una manera de veure el que ens demanen el màster de ser innovadors en la tasca docent, perquè no només estàs donant història, que seria el meu cas, o geografia, estàs donant també llengües i també tu aprens. És una manera de retroalimentar-se tant dels alumnes com els propis mestres. I això, en general, redunda en una millora de la qualitat educativa tant per part dels alumnes com per part dels professors, que anem millorant a poc la nostra experiència i més per a gent nova com nosaltres, que pot ser en un any, dos, estiguem ja com a professor. I per tant, els àmbits no només enriqueixen a l'alumne, també enriqueixen al professor, o en el meu cas, al igual que en el dels meus companys de pràctiques, dels futurs professors.